Aquests són els diferents tipus de mobilitzacions que tenim per transportar la víctima. Distàncies curtes. Per arrossegament tenim agates, també tenim per les axil·les, també pels turmells i amb una manta. També hi ha una altra manera que és amb la maniobra de Rautri. Ara us ensenyarem en el següent vídeo totes les maneres en un ordre, en l'ordre que us estan explicant. Ahora mejor. Mucho mejor. Per distàncies mitjanes utilitzarem a coll i bé, amb braços, el mètode del bomber, crosses humanes i el seient. A distàncies llargues el que hem de procurar és elaborar algun tipus de camilla o de seient perquè la víctima pugui recórrer estirada o asseguda una gran distància. Com fem aquest invent? El podem fer amb pedres, canyes, fusta, cordes, motxilles, amb tot el que tinguem a mà.